arribat una altra pastera a Mallorca i és la segona en només 24 hores. L'han interceptada a mitjanit al sud de l'illa. Hi viatjaven 14 persones i també en aquesta ocasió ha estat detectada pel Sistema Integrat de Vigilància Exterior de la Guàrdia Civil situat a Cabrera. Pobra gent, t'ho he de dir, pobra gent també, perquè al final venen a veure més i troben qualsevol cosa millor aquí que on estan. Bon dia, és el testimoni que ens arriba des de Serràpica. I a Menorca han desallotjat una discoteca de Sant Bo per mor d'un curtcircuit tot d'una. I anirem en directe. I a Eivissa s'agreuja el problema de l'habitatge amb l'inici de la temporada turística. Comparto piso, somos 5 personas viviendo en el piso. Vivir solo aquí yo creo que es imposible. ¿Y cuántos cuesta, si se puede preguntar? El piso en general no lo sé, yo pago 350. Que dentro de lo que cabe y dentro de lo que aquí la gente está pagando en Eivissa está bastante bien. Protesta dels treballadors del Servei de Neteja de l'Aeroport de Menorca. Encara no han cobrat la nòmina del mes de març. Avui, com cada dia, hi han anat a fer feina, però sense la garantia que els paguin. Diuen que la situació és ja insostenible. I això és el que es troben els visitants quan arriben a Formentera. Obres al port de la Savina. Són per millorar el paviment del moll de passatgers, però això suposa que, temporalment, hi hagi manco places d'aparcament. A les 2:30 de la matinada ha entrat el Sant Crist de la Sang dins la seu. Més de 3.000 confrares varen recórrer al centre de Palma en la processó del Dijous Sant, que se celebra des de fa més de 400 anys.